Això que en diuen estar enamorat. Li toca a qui li toca, que el més prudent s'hi pot quedar morrat de quatre potes. Més d'un científic ho ha catalogat com una malaltia que es cura en contacte amb la realitat de cada dia. Els arbres amaguen el bosc, però és tan bonic que sembla mentida. Sempre és el primer cop i sempre deixa ferida. El qui ho pateix dona per assentat que, com aquella bruna, no n'hi ha cap més sense haver-les tastades una per una, i afirmaran amb mirada de xai que, com aquella rosa, no n'hi ha cap més sense haver passat mai de Saragossa. I es van perdent les proporcions. Només hi ha un tema de conversa, es confonen les il·lusions amb el cul i viceversa. Això que torna el ferotge manyac i el vell criatura té uns símptomes molt semblants a l'atac de calentura. Se tapaeix el cap, s'estova el cor, de l'infern al nirvana. Però té una cosa potser al seu favor, no s'encomana. I perquè això pugui prosperar, no n'hi ha prou amb una parella d'enamorats. Ho han d'estar ella d'ell i ell d'ella. El perseguim i ens persegueix perquè de tant en tant funciona. És un instant, però aquest instant només aquesta estona. És una traca que rebenta el pit, és emplenar l'eternitat, és parlar amb Déu, atrapar l'infinit.
això que en diuen estar enamorat.